Sí, molt bon dia, Departament de Mossos d'Esquadra de l'Oficina de la Generalitat Catalunya 55, digui'm. Perdó, ¿puede ser esto? ¿Perdó? No, ¿esto qué es? ¿Es Mossos d'Esquadra? Està trucant a l'oficina de Rambla 55. Ay, per favor, no, perdone, S'ha equivocat, senyora. Sí, m'he equivocat, perdóneme, Té algun problema, és una trucada d'emergència, li podem localitzar la trucada. No, en serio, no, si estoy llamando a una fábrica de perfumes, imagínese. Ah, no, s'equivoca completament, senyora. Està trucant a l'oficina dels Mossos d'Esquadra. Ay, pues perdóneme, que no quería llamar ahí, perdón. Adiós. Bona tarda. Bona tarda, català. Que vull anar llamant.